Bon dia, blauets. Si sou aquí és perquè vos he dit has de fer un poema i tu has quedat... És que jo això no l'he fet mai. No te preocupis, aquí tens un vídeo fet expressament per a tu, per a que no em puguis tornar a dir això i puguis veure aquest vídeo tantes vegades com vulguis fins que quedi el dubte resolt. Jo trobo que en aquest vídeo hi ha totes les passes i les eines necessàries per poder fer un poema potable. Aquí, a part de dir-vos el que cal saber fer, vos ne faré un en viu, en directe i en primícia mundial. És un poema inventat. Passa a passa, a cada vers vos aniré dient què és el que heu de tenir en compte, com heu de procedir, què és el que heu d'evitar, tot per fer-vos la vida més fàcil. Per poder crear un poema, han de tenir dominats una sèrie de conceptes. Gran part d'aquestes coses ja les he comentades a la primera part d'aquesta sèrie de vídeos. El llenguatge literari, el tema i l'argument del poema, tot allò que du un asterisc és una cosa que explicarem en aquest vídeo. Per tant, si no vos sona, no passeu pena, perquè vos ho explicaré jo. I si ja vos sona, millor. Les figures retòriques, és a dir, el llenguatge figurat, el recompte poètic de síl·labes i ets i sinalefes, això es dona per explicadíssim, i aspectes mètrics, com la longitud del poema, la longitud dels versos, art major i menor, l'estrofisme i la rima, masculina i femenina, assonant i consonant. Això també no ho explicaré. De tots aquests conceptes que hem vist fa un segon, n'hi ha un grapat que són nous, que calen explicació. Evidentment, ja que hi som, farem un repàs i així tindrem totes les eines per poder descriure un poema, perquè aquests poemes que em fareu no basta que em digueu mira, aquí tens el meu poema. M'heu de dir, a baix de tot, les característiques que té aquest poema en un text redactat. Això també ho veurem al vídeo. Aquí tenim un poema de Marià Aguiló, que era un poeta mallorquí. Aquest poema l'usarem per explicar aquest primer contingut nou, que és la diferència entre tema i argument. El tema d'un poema és allò que vol contar l'autor mitjançant la seva literatura. Però l'argument és allò que t'està contant que està passant en aquell moment. No ho entens res. Normal. Ara, amb aquest poema ho veurem. No el llegiré ara perquè primer l'hem de rovegar una mica. Una cosa que està clara és que quan feim poesia, per poder llegir un poema, primer de tot, coneixes el significat de tots els mots? Si tu t'has de dedicar a interpretar una cosa, has de tenir clar el significat de totes les paraules, perquè després és normal que no sàpigues què vol dir i et bloquegis i diguis No, això no ho sé fer, això és injust. i coses d'aquestes. Per tant, com en un comentari de text, meravella de vídeo, primer de tot hem de fer una lectura comprensiva. I en aquesta lectura comprensiva cal saber el significat de totes les paraules. Jo diria que un alumne de secundària normal, les paraules que no pot entendre són aquestes. Agonitzar, hom, mesquí, desficiós, neguit i sens. Amb una consulta ràpida de diccionari, això s'ha resolt, per tant, cap problema ni un. Quan fem una poesia, tenim poc espai, perquè ens hem d'adaptar a una sèrie de versos. Les paraules que usem seran molt importants a l'hora d'expressar els sentiments que volem dir. Per això els poetes, sovint, usen paraules una mica estranyes, perquè consideren que aporten sentit o més profunditat en els sentiments que volen dir. Amb un poema normal no es pot fer poesia profunda? Evidentment que sí. Un altre dia, possiblement, us posaré un exemple, però en aquest cas, fixeu-vos que hi ha parauletes molt més concretes. Potser també el significat que ell vol donar en el poema necessita aquesta paraula. Aquí, per exemple, tenim agonitzar. Ell hagués pogut dir patir, fer-me mal, sofrir, però ell vol dir agonitzar. Pot ser perquè necessiti més síl·labes poètiques o perquè el significat d'agonitzar per ell és pitjor que patir. Per tant, de vegades, una paraula culta queda molt bé, no perquè sembli que el poema és millor, que és mentida, això, però n'hi ha que tenen aquesta impressió, sinó perquè també, mètricament, et sigui més útil. I també, finalment, perquè puguis expressar millor allò que tu sents. Tornem allà on érem. Diferència tema i argument. Primer de tot, hem d'entendre el poema. Per què feim això, de cercar les paraules? Perquè, per poder apreciar un poema, cal conèixer-los com una persona. És a dir, tu no abraçaràs una persona que no coneixes, perquè per poder abraçar es necessita molta confiança. Tu, quan coneixes una persona, necessites un temps per poder-la valorar i trobar la seva part positiva i tot això. Moltes vegades no donem oportunitats a les persones i pensam que són
o estranyes o no les entenem, però no volem després entendre-les. I llavors semblen estranyes. A la poesia passa el mateix. Molta de gent mira la poesia de forma estranya perquè no l'entén. I això és normal. Però què passa? Com amb tot, com amb una persona, necessita un temps, necessita un procés per poder conèixer això. Com deia abans, tu no pots abraçar a qualcú en el segon 1 de conèixer-lo, perquè per això es necessita confiança. De la mateixa manera, tu no pots gaudir de la poesia sense haver fet aquesta feina. Fer una poesia, ho comprovareu tot seguit, és una cosa que du hores, que du dedicació. Hi ha gent que fins i tot suarà, perquè li costarà molt, però després, una vegada que està fet i ho mires, és com una creació, primer de tot, que dura tota la vida, perquè aquest home és mort, no sabíeu ni qui era, possiblement, però aquí teniu un poema seu amb el qual vos podeu identificar, i un sentiment d'una persona morta vos toca. Per això dic aquí escarrufar-te, és a dir, una vegada has entès totes les paraules i fas tot el procés, pots valorar un poema. I tu pots connectar amb una persona que ja no hi és, però que té un sentiment que pot ser igual que el que has tingut tu, o que potser tu encara no tens, però gràcies a aquest poema entendràs. Tema i argument. Aquest poema, com veurem, l'argument és allò que es diu en aquell moment. En aquest cas és un home que plora. Ja està. Descriu això. Les paraules expliquen aquesta història. Un home que plora i el seu cor també. Però què vol contar el poeta amb això? Vol contar el patiment humà, en general. Però tu no diràs patiment humà, sinó que tu mitjançant aquest argument pots contar un tema, que és allò més universal. Tots han patit d'una manera o d'una altra. I ell, amb la seva experiència, conta el seu patiment mitjançant un argument, que és un cor que plora o un home que plora. El tema aquí realment, per ell, és que viure és patir. En el moment que neixes estàs destinat a patir. I quan patiràs, patiràs d'una manera que és terrible, però que forma part de la vida. Aquest seria el gran tema, la vida com a patiment. Com conta això? Mitjançant la descripció d'un home que plora. Una altra persona amb el mateix tema, la vida com a patiment, podria explicar-ho d'una altra manera, amb una altra història. I aquí s'usaria un argument diferent. Per tant, el tema és allò més universal i l'argument és com l'autor conta aquest tema. Es pot contar de formes diferents. Els recursos i les figures retòriques són aquelles coses que també fan que hi hagi gent que es faci enrere quan veu un poema, perquè cost, recordeu el vídeo de la constància i d'això. Si tu no entens una cosa a la primera, pots fer dues coses, o rendir-te i deixar-ho i considerar que allò no està bé perquè no ho pots fer la primera, o aferrar-t'hi i després poder-ho valorar molt més. Aquí veiem, per exemple, que usa bastantes metàfores, que és una figura retòrica de les més bàsiques, per no dir la més bàsica de totes, i això és una manera també de fer llenguatge literari, perquè mitjançant aquestes eines tu expresses sentiments, que és el que volem quan fem un poema, siguin els que siguin. Una altra part de l'anàlisi d'un poema, o en aquest cas la creació d'un poema, és fer-ne la versificació i l'estrofisme. Una cosa que vos dic ja és que jo voldré poemes regulars, és a dir, que les rimes quadrin, que els versos quadrin. Evidentment, hi ha poesia que no quadra, i aquesta poesia està bé, és correcta, però a mi no m'agrada tant com la que sí quadra i és regular. Per què? Primer de tot perquè vos costa i té més mèrit després el que fareu. I heu de pensar, i heu de calcular, i això té mèrit. I després perquè fer que un poema quadri que pugui expressar sentiments és una eina més o és un al·licient per poder-lo llegir. Perquè aquesta persona ha fet un esforç formal, de forma, per poder fer una cosa més sentimental o emocional. Ara aquí a continuació, sense fer cap explicació, perquè això ja es dona per sabut, si no sabeu de què estic parlant, aneu a un altre vídeo, aquí marcaré totes les sinalefes que té aquest poema. Ja que només hem analitzat un poema, aquí en farem un altre per veure si s'ha entès bé el tema de la sinalefa. Quan dèiem que una poesia és regular mètricament és que tots els versos tenen la mateixa extensió. Són igual de llargs poèticament. Quan un poema comença a tenir tots els versos que tenen la mateixa mida, podem sospitar que tots tindran la mateixa mida. Això és un truquet. Hi haurà persones que veuran un poema i començaran a fer mides i diran, uep,
això tot és regular i sense mirar-s'ho, fins al final fa la mateixa extensió. En aquest cas tenim els dos quartets que són de 10 versos, de casíl·labs, i diran, bé, i de la resta també ho són. Què passa aquí? Aquí tenim una petita anomalia. Si mireu el darrer tercet, viu per provar en desficiós neguit que si els desigs de l'home són sens mida, també el cop per el dolor és infinit, veiem que el vers 12 i el vers 14, si comptam bé les sinalefes, tenen 9 versos i no 10. Què passa? Que Marià Aguiló va equivocar-se? O aquí hi ha qualque mena de missatge amagat o qualque cosa que no quadra? Veurem, anem a mirar-ho en detall. Ara aquí podem comprovar que, efectivament, mètricament, en Marià Aguiló ha estat molt regular. Versos femenins i masculins alternats, en tot moment, i en els dos darrers, ja que havia de quadrar la rima, tenim els versos C, tots femenins, i els versos de rima D, tots masculins. Per tant, en els tercets és femení, femení, i després masculí, femení, masculí, no perquè no ho hagi fet bé, sinó perquè havia de respectar la paraula que rima. I si tenim maleïda, en el primer vers del primer tercet, després, en el primer vers del segon, no podem tenir maleïda també. I si tenim neguit, neguit és una paraula masculina en el sentit de la mètrica, però maleïda ha de rimar després amb mida. Per això s'ha girat. Anem en aquest darrer tercet misteriós. Viu per provam desficiós neguit, aquí fem una sinalefa, dues vocals en contacte, a final i a principi de paraula, s'ajunten, i després també el cop pel dolor és infinit. Per tant, en teoria, tenim 9, 10 i 9. Marià Aguiló ho va fer expressament, jo ho dubto. Si tot ho aconseguit fer 10, aquí hauria de ser 10. Però tenim això. Quina és la meva teoria? Que efectivament són 10 síl·labes cada un. Però em direu, Però és que això no quadra. no quadra, però perquè han fet totes les sinalefes. Ara aquí ens tornem a mirar totes, aquestes sí que s'han de respectar perquè necessitam que surtin 10 versos. Però jo propos que aquestes d'aquí no els afacem. En comptes de dir viu per provar en desficiós neguit, dir viu per provar amb desficiós neguit i al final també el cop al dolor és infinit, dir també el cop al dolor és infinit, així arribaríem a les 10 síl·labes poètiques. Per què dic això? Perquè si vos hi fixeu, pronunciat d'aquesta manera, donem més força, més èmfasi a amb desficiós neguit i és infinit. Us deixaré uns segons per aquí, penseu. No és el mateix dir viu per provar en desficiós neguit que viu per provar en desficiós neguit. I finalment, també el cop al dolor és infinit, també el cop al dolor és infinit. Tu et quedes en desficiós neguit és infinit. A què? El dolor, que és el tema del poema. Recordeu que tot això era una pràctica o un recordatori per comptar síl·labes. L'objectiu del vídeo no és aquest. Si no ho enteneu, tampoc no passa res, però perquè vegeu la importància dels versos i la importància de les síl·labes poètiques i com poden jugar aquí. És a dir, aquí Marià Aguiló ha romput una regla bàsica, que és les sinalefes, per poder donar força expressiva. És a dir, des de la tomba, Marià Aguiló ens està dient com s'ha de pronunciar aquest poema. El vers 12 i el vers 14 no han de tenir sinalefes en aquests casos. Viu per provar, en desficiós neguit, que si els desigs de l'home són sens mida, també el cop al dolor és infinit. És molt expressiu, això. Tenint en compte tot això, vos anim a que repasseu i consulteu un document que teniu al Drive, que són els recursos de mètrica i versificació, on teniu tota mena de figures retòriques i estrofes i tipus de rima que vos ajudin per fer el vostre poema. Qualcú s'anirà a l'aventura i farà el seu poema sense haver-se mirat res, però possiblement després vendran tots els dubtes i quan me demaneu una cosa que sigui allà no vos pens ajudar. Perquè tot això ho faig, tot el tema dels vídeos i els documents, perquè no necessiteu l'ajuda del professor. El professor no està per fer-vos la feina, està per ajudar-vos, però si ja vos dona un recurs, no aneu directament a ell, ha de ser el darrer recurs. Una cosa curiosa, com llegiríeu aquesta paraula? Enceten, no? Més les llàgrimes cruels que els ulls enceten, del cor no trauen la infernal cremor.
muen les fibres que eixamplant s'abaten i així cap més dolor dins el nostre cor. Podríem tenir el dubte de com es pronuncia, però, tenint en compte que Marià Aguiló en sabia, la rima A és maten, esclaten, baten, ensaten, no enceten. Respectant això, hem de dir més les llàgrimes cruels que els ulls ensaten del cor no treu a l'infernal cremor. Muen les fibres que eixamplant s'abaten i així cap més dolor dins el nostre cor. Era una curiositat que volia dir. Moltes vegades se sap a l'edat mitjana i èpoques anteriors com es pronunciava una paraula perquè és dins un poema i rima amb una altra. I clar, si rima amb una altra que si sabem exactament com es pronunciava, aquella que tenim dubte, sabem com se pronuncia perquè està fent rima amb una paraula més clara. Una altra curiositat que volia explicar. De tot això que hem vist, quin tipus d'estrofisme usa? Mirant els recursos de versificació, veureu que és un sonet, clar. Mètrica és un decasíl·lab d'art major, per tant, tots els versos tenen 10 síl·labes. Quina rima usa? És una rima consonant. El poema que faré jo no m'anirà tan bé perquè jo no som a Marià Aguiló, som un professor que fa el que pot. Rima consonant encadenada. Què és això d'encadenada? Ho aneu a mirar en els recursos. Un altre element de la rima és que és una combinació regular de versos masculins i femenins, que s'alternen perfectament. Això que tenim aquí baix és la descripció de la rima del poema. ABAB, ABAB, CDC, DCD. I a continuació la longitud de tots els versos. Es fa junt perquè d'aquesta manera és més clara. 10A, 10B, 10A, 10B, això és el primer quartet. 10A, 10B, 10A, 10B, el segon. 10C, 10D, 10C. 10D, 10C, 10D. Qualcú em dirà, jo no em convenç això que em dius d'eliminar sinalefes. És tot 10, però el 12 i el 14 són 9. Com que Marià Aguiló és mort, no li poden demanar a veure si era així. I jo tampoc podria dir-te que està malament. Però jo apostaria per aquesta separació, aquesta eliminació de sinalefa i que tot quadri, perquè ell sabia fer-ho molt bé. I clar, aquest exemple és clar per demostrar això. I a continuació també caldria descriure les figures retòriques. Això que hem fet aquí, és a dir, el resum de les característiques del poema, ha de ser en el que m'entregueu arribat al moment. Com he dit, no basta dir-me aquí tens el meu poema, sinó que a baix hi ha d'haver tota aquesta informació sobre el vostre poema, de forma redactada. A continuació, més endavant, també vos mostraré un exemple d'això amb el poema que jo he fet, així sabreu com s'ha de fer. Has de fer un poema. Quines són les passes? Primer de tot, tenir clars tots els requisits formals que hem vist. Si no domines totes les eines necessàries per fer un poema, no comencis, perquè quedaràs frustrat i t'enfadaràs, amb motiu, però és perquè no faig servir capet, bàsicament. Quan faceu un poema, ja vos diré, el vull d'aquesta manera, amb això, això, això i això. Per què? Perquè sí, perquè jo t'oblic. No n'hi ha més discussió. Aquí està subratllat que jo t'imposaré en una rúbrica els criteris del poema. És a dir, tu ja sabràs com ho has de fer i tu ja sabràs com l'has de crear. En aquest poema tu has de saber si hi ha un tema determinat. I, a partir d'això, has de dissenyar el teu poema a partir dels requisits formals, que és tot això, que és una mescla del que ja hem vist i de coses que veurem. Repetesc, el que té asterisc és una cosa que veurem a continuació. Quina és l'extensió? Quins són aquests requisits? Des del punt de vista formal, són aquests que teniu aquí. Mireu el vostre curs i acceptau aquestes condicions. Després de la fase prèvia ja ve el moment de crear el poema. Què necessites? Primer de tot, guarnir-te de paciència i anar a un lloc inspirador. Fer poesia és una cosa delicada que necessita pau, bàsicament, per poder tu crear. Que després el poema que tu facis sigui sobre un sentiment agitat o un sentiment de terror, d'acord, però per poder-te inspirar i que et surtin les paraules necessites un lloc tranquil, sempre que sigui possible. Després, i igual d'important, és que tu siguis optimista amb el que tu saps fer. Si tu dius jo no puc, jo no en sé, no sortirà. És a dir, és tot una qüestió de voluntat. Com he dit, en paraules normals pots fer un gran poema. Si saps xerrar i saps contar, ja està, ja pots fer un poema, no necessites gaire més. Triar o tenir clar el tema per poder ja figurar-te què és el que has de dir. Pensar quin enfocament vull donar-li. Recordeu això de la vida com a patiment, ho pots enfocar des d'un punt de vista tràgic com Marià Aguiló, o també es podria dir amb el tema llatí del carpe diem, que és la vida és dura, la vida és un patiment, per tant, aprofita
cada moment positiu que tinguis i esprem-lo al màxim. És el mateix tema, però vist des d'una altra banda. Finalment, aplegar paraules clau, quines ganes tenia de tornar a dir paraules clau, aplegar paraules clau que vull que surtin al poema o que t'inspirin en el procés. Aquestes paraules són com una referència, com unes marques per tu poder fer el teu poema, que llavors seran útils o no, però ja és com una mena de preparació per no començar en blanc, sinó amb una mena de pautes. A continuació, vos ofereixo. De què faré el meu poema? D'una cosa que segur heu pensat com a mínim qualque vegada. Del professor malvat. Quan veus un professor i estàu enfadat amb ell, penseu coses com: això segur que ho fa aposta perquè ens vol perjudicar, està content quan suspenem, sembla que tot ho fa aposta. Aquest tipus de coses. I d'ara faré un poema pensant en això, amb el vostre punt de vista. A mi m'ajuda, en aquest cas, inspirar-me amb aquest personatge, no sé si vos sona. Això és en Gargamel i el seu moix Azrael, que són els dolents dels barrufets. Pitufos és un barbarisme. En Gargamel no aconsegueix mai el que vol, però és un dolent prototípic, és a dir, des de que s'aixeca fins que se'n va a dormir és dolent, és malvat. I clar, és molt fàcil inspirar-te amb ell. Fixeu-vos que és un personatge que fins i tot té un pop, així que encara està una mica de moda. Quines paraules clau usaríem per poder fer un poema sobre un professor malvat? A mi se m'acuden aquestes. Aquestes paraules les usaré o no les usaré en el poema, però mentre l'estic pensant, si tinc aquesta llista a de vora, ja serà una mena d'inspiració, ja no estic perdut, ja no vaig a les fosques, sinó que tinc una mena de mapa per poder anar pensant. Com hem dit, en els poetes, a segons qui els agrada molt usar paraules una mica estranyes per quedar millor. Si tu en pots usar una, usa-la. Si no en coneixes, demana-me'n i vos n'ensenyaré unes quantes i així d'aquesta manera tindreu com un recurs més proper. Després de fer aquesta llista de paraules clau, cal fer-se un esquelet de com serà el teu poema. És a dir, no intenteu començar sense saber què fareu, perquè després és molt complicat tornar enrere quan tens un vers que t'ha sortit bé, però després no et quadra amb res. Què heu de tenir en compte per fer aquest esquelet? Extensió, mètrica, vers, i dins el vers, la rima, si la rima serà sonant o consonant, i si serà masculina o femenina. Jo, el meu poema, serà un sonet, també. Per tant, l'extensió seran 14 versos. És molt important el següent, quan faceu un poema, que jo vos avaluï. Després, quan sigueu creatius i en faceu per gust, feu-los com trobeu. Però heu de ser regulars, no reguleros. Què vol dir això? No me faceu un quartet 9, 8, 7, 6 i llavors l'altre 6, 8, 8, 9, perquè això no és una mètrica regular. Jo vull que, com Marià Aguiló, tot quadri. No puc variar, ho he de fer tot igual, a la mateixa extensió. Sí, clar que pots variar, però dins d'aquesta variació has de ser regular. Per exemple, si tu un quartet me fas 10, 8, 8, 10, el següent quartet també ha de ser 10, 8, 8, 10. Pots canviar, però has de ser regular. Mètrica. Els versos dels quartets seran heptasíl·labs i els versos dels tercets seran hexasíl·labs. Per què? Perquè, com que som un professor dolent, i el més dolent és el dimoni, quin és el símbol del dimoni? El 666, no? I en el meu poema, el poema en si ja és maligne perquè té el 666 dues vegades. Ja veus tu? Quina gràcia em fa. Després, quina és la rima? ABBA, ABBA, CDD, CDD. No sé què rimaré encara, no en tenc ni idea, però jo m'he proposat que el primer rimi amb el quart, amb el cinquè i amb el vuitè. I després, que el segon rimi amb el tercer, amb el sisè i el setè. I que després, en els tercets, rimin d'aquesta manera com he dit aquí. No sé com en sortirà, però jo em propos fer això. No intenteu fer un poema amb els ulls clucs. Poseu-vos uns objectius, marcau-vos això. I després ja la poesia anirà sorgint. Hagués pogut fer-ho d'una altra manera. Hagués pogut fer ABAB, ABAB, CDE, CDE. Amb això hi ha llibertat. Però sigueu regulars, no reguleros. Pel que fa, si vull la rima masculina o femenina, el meu camp no arriba tant. És a dir, aquí sí improvisaré, ho he de dir. Quan en surti una rima masculina, en una lletra determinada, llavors la resta haurà de ser d'aquesta mateixa rima. Però ara mateix no ho sé calcular, perquè això no em surt.
pensar-ho. Quan em tingui l'exemple, ja aniré fent-ho. Fer versos curts és més complicat que fer versos llargs, perquè en versos llargs pots dir més. Tens més espai per poder-te expressar. Per tant, tens més opcions i més combinacions de mètrica i de rima i de tot. Ara vos mostraré com fer el poema des de zero, és a dir, ara vos mostraré el procés que vaig seguir jo per fer el poema, ni més ni pus, i espero que vos ajudi per poder fer el vostre. Tinc la llista de les paraules claus a devora i vaig pensant, d'acord, professor malvat, és una cosa dolenta, ho faré des del punt de vista del professor, però essent dolent com pensen els alumnes, d'acord? M'arriba la inspiració i la primera passa és això. Ser dolent és el millor. Ja tenim una paraula que serà mot rima, que és millor. Els dos d'enmig no tenen ni idea què són, però sé que el darrer ha d'acabar amb bo, també. Jo la rima, ho he de dir, la faré assonant, i que només caldrà rimar o, no serà. Ara aquí semblarà que és consonant, però més endavant veureu que només rima les vocals. Quina paraula rima millor? Moltíssimes, però ja que el poema va sobre el professor, de moment dic que la rima serà professor. No sé el vers que té abans, no en tenc ni idea, no ho he pensat, però de moment faig així. Ser dolent és el millor, no sé què, professor. Ja tenc un tros de feina. Si millor és masculí, professor també ha de ser masculí, ha de quadrar. Aquí, quan tu crees, me diríeu, és que jo dic que ser en comptes de ser, d'acord? Però si tu dius, ser dolent és el millor, ja són 8 versos i ja no quadrarien, no és el que necessit. Recordeu que vos deia que els poetes usaven paraules de vegades perquè els quadrara la rima i en aquest cas, d'acord que a ser no és un cultisme, però en lleves una, la e de a ser i te queda ser dolent és el millor i ja tens els 7 versos que necessites. Per tant, heu de ser una mica intel·ligents i jugar amb això, una mica més intel·ligents perquè tots ho sou, sobretot si esteu mirant aquest vídeo, i pensar en la mètrica que tu necessites. Aquesta feina que he fet aquí ja ens serveix per la següent estrofa, pel següent quartet. A la segona estrofa, com diu aquí, he de ser coherent, és a dir, ja he de tenir 2 versos, el 5è i el 8è, que han d'acabar amb O, amb una O tònica. Per què? Perquè si aquí he fet això i abans m'he marcat que havia de ser ABBA, no puc després canviar a una C. Ha de ser ABBA. Durà feina, però això ja t'ajuda a fer-te com un camí, és a dir, aquí ja has decidit 4 versos com han de rimar, O i els altres 2. Segona passa, acabar aquest vers. Així és com m'ha sortit a mi, Potser tu fas el primer i el segon, i a partir d'aquí ja pots fer el tercer i el quart. Vos mostro el meu procés creatiu. Ser dolent és el millor, no sé què, i aquest és el professor. Rima masculina. Han de mantenir la mètrica regular en tot moment, que és el que us he dit abans. No canvieu la lletra de la rima si us heu proposat fer-la d'una manera. Aquí ja tenim una sinalefa que ens ajuda a poder quadrar. I aquest és el professor. 7. Perfecte. Següent passa. Fer l'estrofa sencera. Ser dolent és el millor. Qui pot renyar sense rebre? Qui pot cobrar per suspendre? Per això som professor. Aquí, rima masculina, i aquí el que tenim és que ja sabem com el segon quartet ha de rimar. O, ebre, endre, o. Aquí veus, es demostra que la rima és assonant, perquè si no seria ebre, però és ebre i endre. Per tant, és o i a. Ja tenim la rima d'aquest quartet, però tenim també la rima del següent. Aquí m'ha sortit femenina, per tant, en el següent també he de respectar això. Abans havia dit, i aquest és el professor, però ara he canviat, per això som professor. Per què? Perquè a mi me sembla que queda millor. No té més. Segon quartet. Ni que em plorin, per favor, no sé què, i dolor. Concorda la rima, o amb els altres de dalt, o, i tenim el 6è i el 7è que no tenim ni idea de què són, ni quina forma tenen ni res. El que sí que sabem és que ha de ser a, i que han de ser rima femenina. Insistim en mantenir la mètrica regular i aquí, com veiem, segueix quadrant la rima masculina d'aquests versos amb els altres masculins.
Títol provisional, la veritat, amb interrogant. Aquí tenim una sinalefa que ens ajuda a fer els 7 versos. Ni que em plorin, per favor. Una cosa que els poetes una mica de pan fonteta és que repeteixen la mateixa categoria gramatical o la mateixa paraula per fer rimes. Imagina't que tu fas una rima amb ar i tots els que dius és a mi m'agrada cantar, però també jugar i també em sé alimentar i cada dia a l'anar. Rima, sí, però és una rima fàcil perquè tots els infinitius de la primera conjugació són amb a. Clar, un poeta ha de variar una mica més. Però tu has fet rebre i suspendre. Sí, d'acord, no són perfectes, però no em dedicaré a fer això. Versos d'enmig. Ni que em plorin, per favor, jo el sol no tornaré a veure. El càstig serà per sempre. No sé què, no sé què, no sé què i dolor. Mètricament enquadra, sí. Jo el sol no tornaré a veure. Rima masculina. Aquí tenim una sinalefa que ens ajuda a fer l'heptasíl·lab. Aquí en tenim una altra i aquí una altra. Si tu comptes, són més de 7 síl·labes, però recordeu que només comptam les poètiques i que jugam amb les sinalefes i els iats per poder quadrar. Ara aquí en surten 7. Jo el sol no tornaré a veure. Síl·labes poètiques. 7. Què passa, però? Acaben a, però sempre no rima en veure, ni en suspendre, ni en rebre. Si sembla, però no és el mateix, per tant, aquesta rima, encara que el càstig serà per sempre, queda beníssim com a professor malvat, no la podem usar. Els versos han de rimar bé, no només semblar, és a dir, aquest vers d'aquí, si jo l'hagués deixat, que és desquadrat tot el poema, perquè me l'espanya completament. Modificació perquè quedi bé. Ni que em plorin, per favor, jo el sol no tornaré a veure. Els amics no diré ni entra, tot en brams i gran dolor. És a dir, ja he completat el tercer i el quart vers del segon quartet. Fixeu-vos que en els dos darrers versos no tenim cap sinalefa, però en aquest cas perquè no ho necessitam. Rimes masculines i rimes femenines que concorden amb els 4 versos de dalt. Per tant, tot perfecte de moment. Comencem amb els tercets. Ara aquí, recordeu que ja hem de canviar de rima. No podem seguir amb ABAB, ja hem de fer una C, perquè ens havíem proposat ABBA, ABBA, CDD, CDD. I aquí tenim de negatius barent regat amb dolces llàgrimes. No sé què, canviem de tercet. No sé què, qualque cosa acabat en pàgines, perquè vull que llàgrimes rimi en pàgines. No sé què hi diré abans, però aquesta paraula m'agrada com a mot rima. Insisteix que ara hi ha un canvi de rima, no podem seguir sempre igual. I recordeu que segons el curs vos deman un nombre determinat de rimes. No podeu fer ABAB tota la vida durant 16 versos o 20 versos o els que fasseu. Aquí, barent m'ha sortit masculina i llàgrimes femenina. Per tant, en el següent tercet també ho he de fer així, perquè ha de ser regular. Em pipa un poc, ja ho sé, però el mèrit és fer-ho bé. Fer-ho malament, qualsevol pot fer les coses malament. Però si tu vols fer bé, t'esforces i ho fas així. I llavors estaràs molt orgullós del que has aconseguit crear. Completem el tercet. De negatius barent regat en dolces llàgrimes, que és el que m'alimenta. Següent tercet. No sé què, pàgines, no sé què, sang calenta. Alimenta, rima en calenta. Però jo vull que el poema acabi com amb una cosa dramàtica, una cosa així espantosa que és sang calenta. No sé com m'anirà, però de moment aquesta és la meva proposta. Com que ja ens acostem al final, hem de pensar en el final del poema, en la darrera rima, i jo vull fer aquesta cosa així com espantós o desagradable, pensant en el professor malvat. I al final sempre és una cosa molt esperada en un poema, perquè és allò que te remata, és allò que deixa el missatge final. I si és una cosa impactant, tothom fa i els poemes bons són aquells que t'escarrufen durant tot el procés, però sobretot al final, que et deixen una empremta. Aquí tenim una sinalefa que ens fa arribar que és el que m'alimenta, que són els 6 versos, perquè recordeu que aquí no eren 7 sinó 6, que és el que m'alimenta. Aneu comprovant si els altres també quadren, perquè en principi sí. Si no vos quadren en aquests 6 versos és que ho he fet malament, però jo diria que no. Ara ja estem gairebé a la part final. De negatius barent regat en dolces llàgrimes, que és el que m'alimenta. I arrib fins a l'extrem per corregir les pàgines, no sé què, sang calenta.
El darrer tercet són tot hexasíl·labs. Encara no l'hem acabat, però quan acabis un poema, deixa'l reposar uns dies abans de revisar-lo. Jo aquesta presentació mateixa l'anava a començar ahir, però vaig dir, seguint el meu propi consell, que havia de deixar-ho tot reposar. I després, quan hi he tornat avui, he vist que hi havia coses que podia explicar millor o que podia canviar. I abans de fer el vídeo ho he fet. I a més hi havia una rima que m'havia equivocat i he hagut de modificar. Fent-ho en temps, tot va molt millor. I amb un poema, sobretot en el moment en què ho estaves creant, potser no estaves ben inspirat o, de vegades, també cal fer un descans enmig. No has d'esperar a acabar per descansar. Pot ser una rima, no hi ha manera, i pots descansar un dia o dos. Què passa? Pots descansar un dia o dos si t'hi poses un mes abans. Si t'hi poses 3 dies abans, no te pots permetre descansar. I clar, després surt un bunyol de poema. Aquí tenim una cirerefa, una altra, els tercets van quadrant, tots en 6 versos. No insistiré, tothom aquí sap comptar. Hem arribat al final del camí. Quantes hores he estat? Posem per cas... Jo, de mitjana, entre una cosa i una altra, 3/4 d'hora per diapositiva. A més, fer un poema costa. I en el vostre cas, és possible que vos dugui una mica més. Si esteu molt inspirats, no. Però, en general, és una feina que costa. Com estudiar per un examen o fer un dossier o preparar una exposició oral, això no és diferent, simplement que és una cosa més creativa i per expressar sentiments. El darrer tercet ja l'he acabat i arrib fins a l'extrem per corregir les pàgines escric amb sang calent. Aquí ja he rematat la imatge del professor malvat. Insisteix amb el fet de revisar després de deixar-lo reposar. No sé si vos n'heu adonat, però he anat canviant el títol del poema a mesura que anava avançant. Segons així com veia el moment, anava canviant-lo. El títol d'un poema és important fins a cert punt. Hi ha persones que li donen molta d'importància i n'hi ha que no. Com que el poema és vostre, decidiu. Però aquí, amb la vera veritat, quan tu insisteixes tant en que una cosa és veritat, jo estic dient que és mentida. És a dir, tot això no és així. Però el poema ja és com una sàtira del que els alumnes pensen de jo, que tot és boli vermell, boli vermell, boli vermell. I clar, arriba un moment en què deu cansar, sobretot quan vos corregeix molt fort, com em va passar a mi a l'anècdota que vos contava a l'altre vídeo. La rima és la següent. Els quartets heptasíl·labs i els tercets hexasíl·labs. La rima és regular i vos record que la feina del poema no acaba aquí. Ara vos queda fer el text, allà on tu redactes les característiques del poema, que és la darrera passa, redacció del text, primera part. Tot això que està subratllat són les parts que tenia el poema de Marià Aguiló. Recordeu que després del vídeo dèiem això és un sonet, decasíl·lab i aquestes coses. I doncs, això allà, diapositiva no sé quina, minut aquest, aquí ho tenim amb el meu poema. Aquí tenim un sonet clàssic, 2 quartets i 2 tercets, en art menor, cosa poc habitual. Els quartets són heptasíl·labs i els tercets hexasíl·labs. Pel que fa a la rima, en els quartets el primer i el quart vers són masculins i en els 2 centrals són femenins. En els tercets el primer vers és masculí i el segon i el tercer són femenins. La rima és assonant en tots els versos. Jo aquí estic descrivint el que hi ha en el meu poema. Les figures retòriques en el poema són... Us record que heu de mirar els recursos de mètrica i versificació per fer el vostre poema per 2 motius. Per saber el que estàu fent i segon, per tenir idees per poder fer el vostre poema. Potser només sabeu fer metàfores i comparacions perquè només coneixeu fer metàfores i comparacions. Però hi ha polisíndeton, asíndeton, paranomàsia, zeugma, oxímoron, onomatopeies, hi ha moltes de coses que es poden fer. Com a cosa que vos interessa, escolteu-me bé, al final dels recursos hi ha una llista dels recursos segons el tipus que fan. Si és segons la forma, segons la sonoritat, segons el significat. I n'hi ha que darrere tenen un puntet negre. Aquest puntet negre vol dir que són fàcils. Per tant, no sé quins recursos retòrics he d'usar, proveu els més fàcils. Si ja vos voleu llançar, i de fer els més complicats, però no sé què fer, intenta fer aquests. Què passa amb això? Que abans d'haver fet el poema t'has d'haver mirat això, de cap a peus. Perquè arribarà un moment en què faràs un poema i veuràs, ui, és que només he fet metàfores, compte, i jo te diré, no, has de variar. Per tant, feis la feina bé,
mireu-vos els recursos, encara que sigui per dalt, o que només vos mireu els que siguin fàcils, però per favor, fes les coses passa a pas. El meu meravellós poema, quins recursos retòrics té? Aquí tenim dues preguntes retòriques. Aquí tenim dos paral·lelismes. Aquí tenim dues exageracions, que crec que després els qualifico com a metàfores o una cosa així. I aquí tenim també altres metàfores. I al final de tot vos convé que sigui una metàfora, perquè si de veres corregeix les redaccions en sang i no és una metàfora, hauria de ser a la presó. Per tant, convendrem que és una metàfora, d'acord? Ara que hem identificat els recursos retòrics del propi poema, podem redactar la part final del text. Tu, quan feies el poema, sabies els recursos retòrics que volies usar? O t'han sortit per casualitat? En el meu cas, com que ja ho conec, ho anava pensant una mica, no massa, però una mica sí. Si feis un poema i no vos surt cap recurs retòric, pot ser perquè no els sabeu trobar i sí que els hagueu fet, o perquè realment no n'heu fet cap. Vos heu de marcar objectius, us heu d'imaginar, d'acord, aquests són fàcils i ho intentaré en aquest vers o en aquest quartet, o en aquesta estrofa, si feis una cosa que és més d'un quartet, fer un paral·lelisme o fer una onomatopeia. Si no vos ho proposeu, possiblement no surti. Per tant, és important conèixer-los i després usar-los. Finalment, tenim això. Les figures retòriques en el poema són les següents. Preguntes retòriques als versos 2 i 3, paral·lelisme als versos 2 i 7, hipèrbaton als versos 6 i 7. L'hipèrbaton és l'exageració. Allò que estava en blau clar són més aviat hipèrbatons que no metàfores. Que és un hipèrbaton o mires els recursos. I finalment, metàfores als versos 9, 10 i 14. Quants de recursos retòrics tenim? 2 aquí, 2 aquí, 2 aquí i 3 aquí. Perfecte. Bé, el paral·lelisme no compta com a un, perquè si una cosa ha de ser paral·lela, no pot comptar com a dos, sinó com a un. Aquí tenim el resum. Preguntes retòriques, paral·lelisme, hipèrbatons i finalment metàfores. I fins aquí el vídeo. No ha estat tan complicat, que no? En aquest vídeo hem vist els següents conceptes. Repàs dels conceptes poètics del vídeo anterior, si encara teniu dubtes, consulteu-lo. Introducció a nous conceptes del llenguatge poètic, com el tema i l'argument literari i l'estrofisme. Anàlisi dels recursos retòrics d'un poema ja existent. Repàs de com analitzar un poema, és el que hem fet amb el poema de Marià Aguiló. I creació d'un poema. Això té diverses fases. Primer de tot l'esborrany, amb les paraules clau i totes aquelles eines. La creació, que és el que du més temps. La revisió, que és tan important com la creació. I finalment la redacció del text, allà on tu comentes. Què vos recomano? Fer una primera versió, deixar-lo reposar, per favor, i finalment una segona versió. Espero que el vídeo vos hagi agradat i sobretot que vos hagi estat molt útil, perquè tot el que faig és perquè em tingueu a la pantalla 24 hores i pugueu demanar no, i pugueu repetir-me, fer-me repetir tot el que sigui fins que ho entengueu. I fins aquí el vídeo d'avui. Potser qualque dia farem la tercera part, que serà fer un comentari d'un poema de dalt a baix. I tot redactat i tot perfecte. Si ho faig amb el Pi de Formentor, ja tot balears, com a mínim, ningú mai més tornarà a comentar un Pi de Formentor, així que no sé si és una cosa bona o dolenta. Bé, m'ho pensaré. Moltes gràcies i fins aviat. Adeu!